Els windsurfistes formenterers ja han tornat a ser Pitiusa del Sud per continuar en la seva preparació en vista en el Mundial d'Oman de la tardor que ve. Sergi Escandell, campió d'Espanya d'RSX per primera vegada. Joan Carles Cardona, medalla de bronze. I Mateo Sanz, que va ser el millor i va guanyar Open International, ja que competeix sota pavelló suís, han explicat a IB3 les seves sensacions després d'aquest campionat nacional. Ho vaig fer quasi tots segons i crec que quatre primers. I això va ser el que va marcar que estigués al davant i no en Sergi, que va tenir alguna manga pitjor que jo. Va anar bé, vaig fer quasi la meitat de les proves que vaig fer primer, però bueno, les altres proves ho vaig fer horrible i he de millorar això, intentar ser més regular. Estic entrenant molt bé els entrenaments, però llavors arriba la regata i duc uns 3-4 mesos que quan arriba la regata no ho faig com ho he de fer. Els tres windsurfistes de Formentera aspiren a competir en els Jocs de Rio de l'any que ve. Mateo Sanz, que ara mateix és el número 1 suís, i Sergi Escandell, que aspira a representar Espanya, són ara els que ho tenen millor per ser-hi. Se convertirien, per tant, en els primers formenterers de la història a competir en una Olimpíada. Hi ha una plaça per Espanya i encara no sap, a novembre i desembre tenim la selecció i tenien un espanyol a veure qui van als Jocs Olímpics a Rio. Confio que em podeu aconseguir, si no confies no fas res. Després de Santander, que no vaig classificar el país, es va complicar una mica i ara he d'esperar el Mundial, que es farà en octubre. Allà tinc una altra opció de classificar el país i abans el test event que es fa a l'agost a Brasil m'hauria de classificar jo.